Un dijous més. I ja s'està acabant l'any. I mira tu, que acaba de començar. Però encara tens temps d'entrar al perfil d'Instagram de Deliris i Llibres per saber què faran aquest mes de gener. I si estàs per Vic, apropa't al carrer Arquebisbe Alemany número 13. Nova llibreria a Vic. Ets fan de la fantasia, ciència-ficció i terror? Deliris i Llibres obre les portes. Un espai on podràs trobar els teus llibres preferits, assistir a presentacions i tallers d'escriptura. Visita'ls al carrer Arquebisbe Alemany, número 13 de Vic. Avui tornem a escoltar música d'aquella que tant ens agrada, però aquesta vegada està escollida en mans de la gran diva del programa Paradigma albanès de Ràdio Pista, tots els dilluns a les 8 de la tarda. Abans de començar, hem de dir que aquesta vegada aquest programa està realitzat a petició d'un oient i no és el nostre únic oient. El seu perfil d'Instagram és Recién Llovido, artesania amb sensibilitat, classe tallers monogràfics, col·leccions pròpies, peces úniques i aliances. Però hem de recordar que en l'anterior adaptació de la ficció radiofònica del llibre del nostre desconegut escriptor, entre bromes i riures coneixem els nous protagonistes, Nicolàs i Fèlix, que s'enfronten a un nou cas. Després d'un sospitós incendi a la cuina del castell del luxós complex hoteler propietat del famós xef Guillermo Maya, els detectius Fèlix i Nicolàs interroguen a Carme, l'administradora del lloc. A través d'aquest monòleg interior de Fèlix, l'oient es submergeix en els seus pensaments i sospites. Fèlix intueix que Carmen amaga informació i que l'incendi podria ser més que un simple accident. La conversa gira al voltant de la gestió del complex, l'escola d'hostaleria i l'estranya absència de Guillermo. La insistència de Fèlix en la desaparició del xef i certs detalls sobre el funcionament de l'escola, com la fabricació de sabons amb espirulina, aixequen les sospites. L'escena culmina amb l'arribada d'algú que interromp l'interrogatori i deixa l'oient en un suspens. Amb aquesta ficció sonora us convido a experimentar un interrogatori des de la perspectiva del detectiu Fèlix. La narració se centra en els seus pensaments, permetent incidir a les seves deduccions i sospites a mesura que es desenvolupa la conversa amb Carme. La clau d'aquesta ficció és el monòleg interior de Fèlix. Escoltaràs els seus pensaments en temps real, cosa que et permetrà comprendre el seu procés de raonament i les seves intuïcions. L'incendi a la cuina del castell és el punt de partida de la investigació, tot i que s'esmenta que el sistema antiincendis va funcionar correctament i que no va haver-hi víctimes. En un principi, Fèlix sospita que hi ha una mica més aquí al darrere. Es percep que Carme no està sent completament sincera. La desaparició i l'absència de Guillermo és un element central de tota aquesta trama i la del llibre.
La informació sobre el complex, que inclou un hotel, un spa, un camp de golf i una escola d'hostaleria, és important per contextualitzar la investigació, els detalls sobre el funcionament de l'escola, com ara el nombre de sol·licituds, el sistema d'allotjament i el peculiar activitat de fabricar sabons amb espirulina, criden molt l'atenció. La insistència de Fèlix en demanar pizza és un recurs humorístic que contrasta amb la serietat de la situació. També serveix per mostrar la seva despreocupació aparent de Fèlix, que en realitat està molt més atent als detalls. L'arribada d'algú al final de l'escena genera suspens i deixa l'oient amb una intriga. Què? I quines explicacions tindrà la seva arribada, aquesta investigació? En resum, aquesta ficció sonora us ofereix una experiència immersiva en la ment d'un detectiu durant la seva investigació. Per atenció als pensaments de Fèlix, els detalls de la conversa amb Carmen, per submergir-te completament amb l'atmosfera de la història. I ara sí, prepara't un cafè, un te, que comencem després d'un consell nocturn. Però recordem que estem dintre del cap del nostre policia. Bon dia, tardes o nits, estimats habitants de Val Nocturna. Soc la vostra guia a través del que és inexplicable, la vostra veu a la foscor i la vostra anfitriona en aquesta singular travessia. Us dono la benvinguda al noticiari de ràdio més inusual i extraordinari de Catalunya. Aquest és Benvinguts a Val Nocturna, la font de les visions al Parc dels Somnis. Somiadors i visionaris, pareu atenció. El Parc dels Somnis presenta la font de les visions, on les aigües màgiques revelen imatges de futurs possibles. S'aconsella als visitants contemplar les visions amb discerniment i utilitzar la informació per prendre decisions informades. Consell de seguretat. En acostar-se a la font, obrin les seves ments a les possibilitats que el futur pot oferir. Om Sharavana Bhavaya Namaha. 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 Om Sharavana Bhavaya. ¿Quién demonios es esa mujer? ¿Carmen? Dice ser la administradora, la gerente de todo esto, este circo. ¿Esposa de Guillermo, el famoso chef? Nicolás, como siempre intentando ser diplomático en estas cosas, a veces parece ser un bocazas. ¡Ja! Solo tengo hambre. Eso es todo. Pero hay algo en esta mujer, algo que no me cuadra. Le seguiré el juego, claro. Pizza, más pizza. Buena idea. Para. Tengo que centrarme. Esta mujer esconde algo. No se inmuta por el incendio, más bien parece preocupada por otra cosa. Empezaremos con las preguntas base. El pésame, el papeleo, las formalidades, el castillo quemándose, el sistema antiincendios funcionando, los seguros, sí. Claro que tendrán trabajo, claro. Pero, ¿qué se ha quemado exactamente? ¿El castillo? ¿Donde celebran los eventos importantes? Demasiadas cosas para un solo lugar. Hotel, castillo, spa, gimnasio. ¿No será todo esto una tapadera? ¿Para algo más? ¿Una escuela de hostelería, dice? ¿Guillermo y su marca personal? Empezó con varias peticiones de trabajo, creció hasta este complejo. ¿Un restaurante?
Una cocina demanda oferta gastronómica y muchas oportunidades. ¿A qué coño se refiere? ¿Turistas? ¿Gente que apuesta por su gastronomía? ¿Un acuerdo con el ayuntamiento, el control del castillo, el viejo hotel? Todo es salido a pedir de boca. Esto es demasiado perfecto. ¿Cómo se nota que Nicolás no entiende nada? Se nota que no tiene ni puta idea de lo que está hablando, pero yo sí. Pues vamos a la realidad, basta ya de rodeos. No me venda la moto, le digo. ¿Dónde está Guillermo? Ahí está la clave. Se pone nerviosa. Busca la mirada de Nicolás, lo sé. Busca su apoyo. Pero él solo se encoge de hombros. No se ha preocupado ni un momento por su marido. Mi marido no está. Y me da igual, dice. Me dice con indiferencia. ¿Cómo? No lo entiendo. ¿Qué coño está pasando en esta habitación? ¿Un qué? ¿Un simposio? ¿Un congreso de gastronomía? Dice que lo ha llamado, le ha enviado mensajes y que no responde. Dice que es todo normal. ¿Me insiste con esto? Pero, ¿en qué mierda se está pensando esta mujer? ¿Obsesionado con la comida, dice? ¿No tendrá algo que ver con este incendio? Es mucho tiempo en poco tiempo. No hay tiempo para contestar. ¿Pero qué se le ha quemado? ¿La cocina del castillo? ¡Su cocina! Debería de preocuparle eso. Pero no, eso no le preocupa. Me dice con una sonrisa. Pero que no me conteste, eso sí que me preocupa. Una sonrisa oculta algo. Nicolás, como siempre, intenta calmarla. Tú diré bien, le dice. ¿Qué querré decir con eso? Joder, ¿quién molesta ahora? Abrimos la puerta, es una gente que espera. Le pedimos el número a Carmen. Que no dejen de llamar a Guillermo, que lo busquen. Necesitamos saber el paradero de este tío a toda costa. Me estoy cansando. Volvamos a la carga. La escuela de hostelería. Nicolás sigue sin entender nada. Le explico que necesitamos respuestas rápidas. Me dice, me repite, somos una escuela de hostelería, enseñan organización, dirección de empresa, forman futuros gerentes. Les enseñan la base de sus propios negocios, la gastronomía. ¿Qué es eso? ¿Un arte? ¿Pero qué coño me está contando? ¿Qué coño significa todo lo que dice de su boca? Miles de solicitudes de trabajo, gente de todo el mundo. ¿Les dan una oportunidad de formarse en una organización y de dirección de empresas? ¿Les dan la oportunidad de quedarse más tiempo? ¿Todos se quedan? No. ¿Un número finito de camas, de habitaciones? ¿Llaman a los candidatos cada vez que pierden una habitación? ¿También tienen estudiantes que viven fuera del hotel? Sí. Pero no es un sistema de selección tradicional. Trabajo y un plan de estudios continuo. No entiendo absolutamente nada. Muchas preguntas pasan por mi cabeza. ¿Cómo funciona si los cocineros no se quedan todo el tiempo de aprendizaje? ¿Con quién trabajan? Muchos no quieren formarse en la gestión de hoteles. No me extraña. Otros no quieren saber nada de la cocina. Una pena, me dice. Una gran oportunidad perdida. Pero joder, ¿cómo funciona realmente esto? ¿Un orden? ¿Un respeto? ¿Una organización? ¿Dos especialidades separadas durante todo un año natural? ¿Un hotel? ¿Un castillo abierto todo el año? ¿Un castillo? ¿100 días abiertos en verano? ¿Dos grupos que trabajan en el hotel, que trabajan en el castillo, revueltos pero no mezclados? No era así, era agitado pero no mezclado. Pero hay gente que está en los dos grupos. Los del castillo se dedican exclusivamente a él, al castillo, a su cocina. 100 días muy duros. Les enseñan un oficio difícil, les enseñan todo desde dentro. Si hablamos de la cocina, si hablamos del hotel, les enseñan a gestionar una empresa. En la cocina les convierten en cocineros, camareros, sommelier y hasta limpiaplatos, recepcionistas y vigilantes del parking. ¿Y en el hotel? Atención al público, gestiona el complejo, recepción, organización, donde gentes, habitaciones y hasta limpieza. Lo tienen que saber todo. ¿Pero por qué?
¿También reciben castigos? ¿Como en todos los trabajos? Les enseñan a llevar a una empresa, así durante un año. Sí, el castillo cerrado, la cocina del hotel abierta todo el año, ahí aprenden un oficio. Se preparan para las cocinas del castillo y cuando llega la temporada se abren al público esas cocinas, bajo la atenta observación de sus profesores y de ella misma. No, esto no es normal. Pero hay gente que no quiere estar en los dos sitios. Están en el hotel aprendiendo cosas y durante esos 100 días el hotel está al completo. Contratan a personas nuevas que desean aprender y suplen a los que están en la cocina del castillo. Siempre hay gente en el aprendizaje. Locos, son unos locos. ¿De cuántas solicitudes estamos hablando? ¿Más de 5.000 al año? ¿Tantas? Un flujo constante de gente que entra para aprender se sustituye por otra nueva cuando ya no necesitan nada. Cuando no necesitan nada más que aprender, siempre hay gente que quiere entrar a trabajar. También hay candidatos que no terminan los estudios. Estrés. Y yo me pregunto, ¿en qué año? ¿En qué año se abolió el esclavizaje? ¿Tienen pautas para evitarlo? ¿Descansos entre turno, manualidades? ¿Ejercicios en el gimnasio? ¿Manualidades? ¿Jabones para venderlos o regalarlos? ¿Jabones con la fabricación de su propia glicerina? Fabrican glicerina con el aceite de la espirulina. ¿Espirulina? Me dice que es un tipo de alga que cultivan en el lago. Una parte para condimentar y otra para hacer glicerina. Pero eso es importante. Tener el lago limpio. No entiendo nada, en serio. No entiendo absolutamente nada de esta mujer. Recogen la espirulina, la secan, la usan para lo que necesitan en los platos y la que sobra para la glicerina. ¿Un reciclaje? Pero un momento. ¿Lo harán legalmente? ¿Qué tipo de pregunta me dice ella indignada? Lo hacen para divertirse, relajarse y sacar el estrés acumulado. Y para que los becarios vean que pueden reutilizar las cosas. Les enseñan reciclaje. Y no hay lucro en estos jabones, me dice. Por favor. No lo venden para ganar dinero, lo hacen para que se vea un resultado al final de un proyecto. ¿Me vas a decir a mí lo que tengo que hacer? ¿Me amenaza esta niñata? Nicolás se interpone como siempre, salvada por la campana. Alguien golpea la puerta. Alguien quiere hablar con nosotros. Mangosta. La mangosta mata a la cobra. La mangosta es el mejor animal. La mangosta mata a la cobra. La mangosta es el mejor animal. ¿Sabe lo que es la mangosta? Es un mamífero roedor. Mándese si quiere recoger. Mándese si quiere recoger. Mándese si quiere recoger. Mangosta. Mándese si quiere recoger. Mándese si quiere recoger. Oye, mangosta. Mándese si quiere recoger. Avui, a la mangosta, els drobnis que amenacen als Estats Units. Una manera diferent de veure les coses. Aquesta vegada, aquest programa està realitzat a petició d'un oient nou. Em va demanar la meva opinió respecte al que estava ocorrent als cels dels Estats Units. Doncs bé, aquí et deixo la meva opinió.
Imagina't per un moment que les coses que creien desconnectades estan en realitat entrellaçades per fils invisibles. Fils que travessen el temps, l'espai i les nostres percepcions. En una illa remota, a l'oceà Índic, una tribu ancestral ha viscut aïllada més de 60.000 anys. Els seus membres, els sentinel·lesos, són ferotges guardians del seu territori, rebutjant qualsevol intrús amb un silenci tan eloqüent com la seva violència. Però, què és el que protegeixen realment? A milers de quilòmetres d'allà, a la dècada dels 60, un grup d'investigadors a Europa va rebre cartes d'origen desconegut. Els remitents afirmaven venir d'un planeta llunyà anomenat Homo, situat a les profunditats d'un sistema estel·lar que, amb prou feines, podem observar. Les cartes carregades de diagrames i reflexions semblaven revelar un sol missatge. No estem sols i mai ho hem estat. I ara, les últimes setmanes, junts misterioses han solcat els cels de la costa dels Estats Units. Aquestes no són simplement estrelles fugaces ni drons errants, es mouen amb un propòsit desafiant les nostres lleis físiques. Semblen mirar cap avall per vigilar-nos. El que semblarà simple vista semblen peces inconnexes d'un trencaclosques. Podríem formar una imatge molt més gran i pertorbadora. Una imatge que hem estat ignorant, potser perquè tenim allò que podríem descobrir. Avui connectarem aquests punts, explorarem l'enllaç ocult entre allò que està dalt, allò que està lluny i allò que lleu a les ombres del nostre món. Benvinguts al vincle ocult de Fes la teva feina. Espanya, 1966. Una carta arriba a mans d'un investigador d'OVNIs. El remitent, desconegut. El missatge, desconcertant. Som els habitants del planeta Homo i hem arribat a la Terra des d'un sistema estel·lar a 14,4 anys llum de distància. Observem la seva civilització des de fa temps, intentant comprendre'ls. Vostès han oblidat el propòsit de la seva existència. Som aquí per observar, no per intervenir. No per intervenir? Per intervenir què? El què? No va ser l'única carta que va arribar durant anys. Desenes d'aquestes cartes van arribar i els científics, periodistes i curiosos de tota Europa els humites i parlaven de la seva tecnologia avançada, la seva filosofia i la seva sorpresa davant la nostra tendència autodestructiva. Repeteixo, la nostra tendència autodestructiva. I encara segueixen en contacte amb els que diuen ser els elegits. Encara que no siguin de confiança, ells diuen que encara els envien missatges, però aquesta vegada res de cartes postals en xarxes socials. Per exemple, els comptes de X, de Oyanka Yujisa o 312-OAI. I ara com ara diuen que marxen del planeta. No se sap molt bé per què, però ara, avui dia, marxen del planeta per por o per fraud.
Però aquí està lo més curiós. Els detalls tècnics en aquestes cartes eren sorprenentment precises. Hi havia referències a principis físics que no es descobririen fins dècades després. Com podia ser un simple frau humà avançar-se al seu temps. Jo no ho sé. Jo no ho vaig veure, sols només t'ho explico. No et puc donar més informació que la que t'estic oferint. Alguns van dir que tot era un engany elaborat, una broma que va sortir de control, però altres no estaven tan segurs. Avui, mentre llums misterioses travessen el cel de la costa dels Estats Units, l'ombra dels somites tornen a sortir. Perquè fa un any, més o menys, van deixar un missatge que pocs el van escoltar. La invasió o la colonització d'altres éssers d'altres planetes. Aquesta colonització o aquesta invasió seria a poc, sense volta enrere, perquè aquests éssers ho han deixat tot al seu planeta d'origen. No hi ha tornada enrere. Podríem parlar o tractar de comprendre el que pensen els heliocentristes com tu o els terraplanistes aficionats, però podria ser molt més complex. Una teoria o una veritat que ho explicaria tot. Aquestes llums i els Estats Units no segueixen patrons normals. No són avions ni meteors. S'aturen, giren, desapareixen i reapareixen, com si estiguessin observant-nos. Poden ser els grisos o reptilians que un dia ens van comprar els governs a les ombres per una trista tecnologia obsoleta? Són extraterrestres com a jubilats busquen el seu retir entre nosaltres? O les dues faccions extraterrestres que venen donant com a bona la paradoxa de Fermi? Sí, estic parlant del físic Enrico Fermi en 1950 durant una conversa infernal sobre omnis i viatges espacials. Fermi es va preguntar en veu alta: on són tots? En un univers tan vast, tan antic, perquè només el silenci respon. Fermi, amb la seva pregunta simple, va posar en perill tota la nostra comprensió de l'existència. On és tothom? Una paradoxa que sembla més una tragèdia còmica. Aquí tenim la hipòtesi del gran filtre. És la vida mateixa el miracle improbable? La transició del simple al complex? O pot ser la intel·ligència aquesta espurna efímera el que ens fa únics, però també vulnerables? O pot ser, ja hem passat el filtre? Som els primers, els darrers en arribar en aquest punt? Però si és així, què segueix? La tecnologia, la nostra gran esperança, o pot ser la nostra perdició? La hipòtesi del so? Estem sent observats? Som una extinció d'éssers més avançats? O pitjor, estem en quarantena? L'espai és la nostra presó o el nostre santuari? La distància, el temps... Potser som simplement massa joves en aquest univers ancià. O potser a la nostra cerca hem passat per alts senyals sutils, missatges en freqüència que encara no entenem. I què dir de la possibilitat que visquem en una simulació? Els nostres creadors han perdut el nostre interès o només estem en una fase de prova sense saber que som l'experiment? No puc acceptar que estiguem sols, o sí? No pas en un cosmos tan ple de possibilitats. Potser la resposta no és cercar fora, sinó cercar
dins. I si el gran filtre és dins nostre? La nostra pròpia naturalesa per destruir el nostre propi legat? I si simplement aquests llums són això que un dia es va anomenar Operació High Jump de 1947, tan sols uns anys després de la finalització de la Guerra Civil Europea, 1945? I després es va convertir en el Tractat Antàrtic, signat en 1959. Què va passar en aquella operació High Jump? I per què aquest tractat és de pau a l'Antàrtic? No serà veritat el que va veure el comandant Bert, Richard Evelyn Bert, terra més enllà del mur de gel? Tot això ho tractarem en altres programes, però avui parlem de les llums del cel. És possible que aquests llums siguin una mica més, una cosa que connecta aquell episodi de 1966 amb el que veiem ara? Pot ser. La qüestió no és si estem sent observats, sinó per què. Per respondre a aquesta pregunta, hem de mirar més enllà del cel, hem de mirar-nos a nosaltres mateixos. Al cor de l'oceà Índic hi ha un lloc que el temps s'ha oblidat. Una petita illa, tot just al punt del mapa, envoltada per una aura de misteri i perill. Sentinel del Nord. Molt pocs s'han atrevit a acostar-s'hi. Aquells que ho han fet mai no van tornar. O ho van fer marcats per al terror. El 1918, un missioner cristià d'Estats Units de tan sol 26 anys, anomenat John Allen Chau, va patir a les seves cans la seva pròpia colonització, la idea ferma d'arribar a un lloc i dir que és una religió o una altra per fer-la teva. Els sentinels, una tribu aïllada per més de 60.000 anys, no desitgen cap contacte, rebutgen qualsevol intrús, armats amb fletxes i un silenci que parla més que les paraules. Però què protegeixen realment aquests homes? Els antropòlegs creuen que els sentinels simplement tenen la influència externa, gràcies a Déu, que no tenen a Carl Sagan. Per algunes històries xixauades a la foscor suggereixen una mica més alguna cosa enterrada en aquella illa o sota d'ella. Cavernes subterrànies per als nouvinguts? O som nosaltres els nous vinguts? I descobrim lo que és la hipòtesi siluriana. Sí, la hipòtesi siluriana. Una idea tant que fascina com inquieta. Podria haver existit una civilització abans que nosaltres? Aquí mateix, en aquest planeta? Venim d'una raça de rèptils intel·ligents que van viure a la Terra abans que els humans? Si van existir, quines empremtes van deixar? El nostre llegat és efímer? El plàstic, el metall, la radiació, tot això s'envaeix i s'envaeix amb el temps.
Què quedaria de nosaltres després de milions i milions i milions d'anys? Fòssils, la nostra millor evidència, però també la nostra major limitació. La vida, la tecnologia, pot ser tan fràgil, tan temporal, el registre geològic. Fins i tot, si van fer servir l'energia de les estrelles, si van jugar amb la mateixa matèria, la natura s'encarregaria d'esborrar les seves empremtes, l'erosió, els cicles geològics, la nostra pròpia història podia haver estat reescrita pel temps. Si només som un cicle, una repetició en la llarga vida d'aquest planeta, o potser només estem començant i ells van ser el pròleg. Hauria deixat aquesta civilització alguna cosa que puguem trobar? Una cosa tan sutil, tan profundament enterrada, que hem passat per alt durant tots aquests anys? Els moais de la illa de Pasqua? Qui sap? Potser la nostra tasca no és només buscar el passat, sinó entendre el nostre futur. Si ells van existir, què en podem aprendre de la seva desaparició? Què hem de fer perquè el nostre cant no es perdi en el vent del temps? Ombres del passat, xuxuiets de la terra, estem sols en aquesta història o només som l'últim capítol d'un gran llibre? En el 2004, en el dia de Sant Esteve, el 26 de desembre del 2004, un terratrèmol massiu va assetjar l'oceà Índic, generant un tsunami devastador, colpejant Indonèsia, Sri Lanka, l'Índia i Tailàndia. Però aquí hi ha el que és estrany. Quan els helicòpters de rescat van sobrevolar Sintenil del Nord, van trobar els seus habitants il·lesos, mirant fixament al cel, com si haguessin sabut que el desastre venia. Els sentinels podien estar connectats amb alguna cosa més gran, una mica més antic que la nostra pròpia civilització? Potser ells custodien el coneixement que hem oblidat? Un vincle amb el món que ens envolta? O amb allò que està més enllà? Pensa un moment, en un planeta on tot sembla estar connectat. Els sentinels són un enigma vivent, una excepció, i les excepcions sempre, absolutament sempre, tenen raó. És una nit qualsevol altra a la costa dels Estats Units. El cel clar, la lluna brillant. Però llavors van aparèixer llums estranyes i brillants, suspeses en l'aire. Es movien de manera erràtica, com si desafeïssin les lleis de la física. Avancen, retrocedeixen, giren amb angles impossibles. No són drons ni avions. No eren una cosa que puguem entendre. Els testimonis queden perplexos. Alguns van gravar amb els seus telèfons, encara que les imatges van resultar inconcluses i molt borroses. Altres van fugir, convençuts que una amenaça es tornava a repetir com aquell diumenge del 30 d'octubre de 1938 i aquell jove director de cine anomenat Orson Welles, però una mica més sinistra, aquella invasió o colonització, però estava tornant a succeir. Però això no és pas nou, no.
realment, des de fa dècades hem vist fenòmens semblants al descens de Nevada, als camps d'Anglaterra, i ara aquí. Els governs guarden silenci, els experts es contradiuen, però una pregunta persisteix. Què busquen aquests llums? Per què ara? No serà per alguna cosa que es va signar en aquell tractat de pau en 1961? A les cartes dels somites hi havia un detall que pocs recorden, un avís. Quan els llums creuen el cel, no serà una advertència, serà un recordatori. Un recordatori? Un recordatori? De què? De què ens hem de recordar? Hem tornat a excedir-nos de les nostres obligacions? O som capaços d'autodestruir-nos fent realitat la paradoxa de Fermi? O és que som uns inquilins que hem sobrepassat la nostra moderació damunt de la terra i els veritables amos venen a posar pau al seu terreny? Quina capacitat té l'ésser humà per destruir allò que no és seu. Potser els llums no són visitants, potser han estat aquí tot el temps, mirant des de les sombres o des de més enllà del mur de gel que l'almirant Byrd va descriure com a terres fèrtils, esperant aquest moment adequat. I aquest moment podria estar apropant-se. Abans d'arribar a les conclusions, hem de tornar al principi, a les nostres connexions perdudes, a les illes, les cartes i els cels. Perquè potser el veritable misteri no és fora, sinó dins nostre. I si els amos de les nostres terres viuen dins nostre i no només són records de la nostra hipòtesis siluriana? I si l'home del bigoti, pintor austríac, va arribar a aquelles terres fèrtils de més enllà del mur de gel que deia l'almirant Byrd? Llums al cel, cartes des de les estrelles, una tribu que rebutja el contacte. Què tenen en comú? A primer cop d'ull, semblen peces inconnexes d'un trencaclosques impossible. Però si ens aturem, si observem amb compte, una imatge comença a emergir al nostre cervell. Que si els llums no són només visitants, sinó guaites. Que si els sentinels no protegeixen la seva illa, sinó un secret enterrat. Que si les cartes dels somites no eren una advertència, sinó una invitació. La humanitat ha avançat. Hem conquerit la tecnologia, explorat les profunditats de l'oceà i mirat cap a les estrelles. Però en la nostra arrogància oblidem una cosa
crucial. Tot, absolutament tot, està connectat. I si ens estem destruint, arribant al col·lapse de les nostres possibilitats, com descriu la paradoxa de Fermi? Sentinel del Nord, Homo, els llums al cel. No són incidents aïllats, són peces d'un trencaclosques més gran, una xarxa que ens envolta i ens connecta a alguna cosa molt més gran. Alguna cosa que ara com ara no volem admetre. I si aquesta alguna cosa ja és aquí, i què és? Jo no ho sé. Ens agrada pensar que controlem el nostre destí, que el món gira al nostre ritme, però si tot el que som és part d'un disseny molt més gran, un que no comprenem i que potser mai comprendrem? Potser els humites van venir per observar la nostra lluita. Potser els llums són un recordatori de que som petits i potser, només potser, la gent de Sentinel tenen raó en protegir-se perquè hi ha coses que millor no descobrir i no deixar llums de neó en el cel, com la gran idea de Carl Sagan i el seu disc d'or. El veritable misteri no és a les estrelles, ni a les illes remotes, ni tan sols al cel nocturn. És aquí, amb nosaltres, a les nostres connexions, en la nostra capacitat de mirar més enllà del que veiem i preguntar-nos què hi ha fora o què hi ha dins nostre. Som nosaltres els primers o serem els darrers de veure sortir el sol al 5è dia per l'est? L'autodestrucció està a l'abast de la nostra mà, però pot ser hi ha algú que ens estigui guiant per no fer-ho. Gràcies per acompanyar-me en aquest nou viatge. Sols una petita reflexió abans d'acabar. Sigui el que ja hi ha, a dalt del cel, o més enllà del mur de gel, una invasió, una colonització. Sent una pandèmia mundial, l'últim que esperaven, en un constant goteig de morts diaris, era anar a treballar. El torn dels zombis ja va passar amb allò del fentanillo. Què podem esperar d'una invasió o d'una colonització? Que demà, divendres, tornarem a anar a treballar. Això va ser el vincle ocult de Fes la teva feina i fins aquí el programa d'avui. Però si vols saber una cosa de veritat, el perfil de Deliris i Llibre t'està esperant a Instagram. Esdeveniments literaris a Vic. Deliris i Llibres organitza presentacions, tallers d'escriptura i club de lectura. L'oportunitat perfecta per connectar amb altres amants dels llibres. Visita'ls al carrer Arquebisbe Alemany, número 13 de Vic, o en el seu perfil d'Instagram. Així com també el perfil de Recién Llovido, artesania amb sostenibilitat, gràcies tallers monogràfics, col·leccions pròpies, peces úniques i aliances. Recién Llovido. Ara, un consell nocturn. I des d'aquí, besitos, carentones, abrazos i palmadites en l'espalda. Ens escoltem dintre de 7 dies, o no, no se sap mai. Pot ser que d'alguna manera estranya dintre de 7 dies tinguem l'apocalipsis o un programa nou. Però sí que m'agradaria que deixessis una prova de que has arribat fins aquí escrivint el número 13 en una de les meves xarxes socials, o a la mateixa de Deliris i Llibres, o, com hem dit abans, de Recién Llovido, perquè sàpiguen qui ets. Ara sí,
Adéu, bona nit, i que mai deixem de preguntar-nos coses. Recordeu, habitants de Val Nocturna, la normalitat aquí és qualsevol cosa menys ordinària. La biblioteca dels somnis perduts al carrer de les fantasies. Somiadors de Val Nocturna, prepareu les vostres ments per explorar. El carrer de les fantasies presenta la biblioteca dels somnis perduts. Aquí, els visitants poden descobrir llibres que contenen els somnis oblidats de la ciutat. S'anima els lectors a submergir-se en les històries que han estat deixades enrere. Consell de seguretat. En explorar la biblioteca, no tingueu por perdre's en els mons dels somnis i deixeu-vos portar per la màgia de les paraules. Mantingueu-vos alerta, abraceu el desconegut i, per descomptat, bona nit.